i totes. Ens trobem dintre d'un altre dels actes del 80è aniversari del final del Dret Civil de Tarragona, un dels 40 actes, si no m'erro, Jordi, i per això estem molt contents. Alguns d'ells doncs, els hem impulsat també des d'Òmnium, perquè Òmnium, des de les lluites compartides, ens vam prendre molt rigorosament i molt seriosament el tema de la memòria històrica, i volem ser conseqüents amb això. I avui tenim una presentació ens alegra molt de tenir-la, la veritat, perquè comptem en Josep Cruanyes i tot, que el tenim aquí a la dreta, i després també presentarem el número 50 de la revista Kessen. En Josep Cruanyes ara el coneixem perquè és el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, i pel seu esforç en aquests moments sent un lloc així és molt lloable, però el seu itinerari doncs, també ho és. Ell és president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, vinculada a l'IEC, va ser secretari de la Comissió de la Llengua Catalana del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya, ha impartit cursos i conferències d'història contemporània de Catalunya, i sobretot, hi ha un moment molt important en el que ell és la persona, és el promotor, un dels principals promotors de la Comissió de la Dignitat, que es va crear el 2002 per restablir la dignitat de totes les persones encausades en els judicis sumaríssims, i tota la tasca feta en aquest sentit amb moltes altres entitats, però d'alguna manera hi ha encapçalada aquesta feina que va restituir els sumaríssims d'entre l'any 39 i el 80 que van implicar unes 64.000 persones, no? Si no m'erro, i que finalment van acabar l'any passat, el 2017, doncs, amb l'anul·lació en el Parlament de Catalunya. Suposo que ella ens podrà explicar tot això. També se li han atorgat diferents premis. Va ser el 2004 president del Consell Assessor de l'Agència Catalana de Protecció de Dades, el 2006 el Premi d'Actuació Cívica de la Fundació Carulla, i finalment, com us he dit al principi, el 2018 va ser elegit vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, i a més, doncs, té la creu de Sant Jordi per tota la seva tasca, per tota la dedicació en aquest país, a la llengua i a la restitució de la memòria. Jo vull repassar una entrevista que heu pres, que té amb la Lídia Heredia, no? I es parlava sobretot de silenci, es parlava de reparació efectiva i jurídica, suposo que ens en parlaràs, i es parlava també d'encara casos pendents no jutjats a Catalunya com el de Carrasco i Formiguera. Bé, jo diria que no he de dir gran cosa més perquè has de parlar tu. Ara et presentaré també els altres convidats ràpidament. I després ja seran ells que començaran a parlar i finalment podreu fer preguntes. Tot això ho hem fet així perquè tenen pressa, sobretot en Josep Cruanyes, que ha de tornar a Barcelona amb un tren que deu ser poc, no? Bé, encara tens un perfecte. Doncs llavors aquesta revista Kessa hi ha el seu director, Esteve Massalles, i tenim també en Jaume Renyer, que és un dels articulistes d'un dels articles de fons d'aquesta revista, que tenen a veure amb el que ens ocupa avui també, que és aquest rerefons pel final de la Guerra Civil. En Josep Requesens, que el tenim entre el públic, amb l'article Refugiats estrangers a la postguerra, tancats a la presó de Tarragona i traslladats als camps de concentració, i en Jaume Renyer, el cas del MAU, corrupció institucional a Tarragona durant el franquisme. Curiosament, corrupció n'hi havia molta, però sembla ser que és de les poques autoritats que va fer presó, que va tenir presó per corrupció durant el franquisme. I jo ja passo la paraula a Josep Cruanyes i quan vulguis. Bé, bona nit ja. Jo estic molt content de ser aquí i agraït que se m'hagi convidat a parlar en aquest acte. Em toca parlar, com ha dit, de la qüestió del que són els Consells de Guerra i en definitiva la repressió
la repressió franquista. I llavors vull començar amb un fragment d'un text d'una persona que és en Ferran Planes, que va escriure aquestes memòries, aquests escrits, just acabada la guerra de fa 80 anys, quan s'havia acabat i formava part de l'exèrcit que en deien de Levante, de la part del País Valencià, i llavors mirava d'arribar a Barcelona. Diu, l'endemà agafo el tren cap a Barcelona, el viatge fou pesat i llarg, però l'afany d'arribar i d'intentar, no sabia com, reprendre la vida normal, m'ha latejada. Em deia, quan arribaràs a buscar feina i a oblidar la política i els llibres i els ideals? A viure com les plantes, a vegetar. És com si de sobte la nostra terra hagués tingut la nit. Hora de dormir, hora de silenci. Hora en què aquell que té sort troba refugi en el somni. Tanmateix, demanava ben poc, però no així ho vaig poder assolir. El tren que em portava feu nit a Tarragona. Vaig buscar una pensió per dormir. Era com si fa no fa, mitjanit. Em va rebre una cambrera. Ni el meu aspecte ni la meva presentació no li vingueren de nou. Ja estava acostumada a la desfilada de tipus semblants com jo. Però de sobte em cridava l'atenció un espetec de trets, una mica llunyans però inconfusibles. Se m'eixamplaren els ulls i vaig preguntar, qui és això? Ui, va respondre, cada dia passa el mateix. Allà, en un terraplè poc prop del cementiri, es veu que ara ho fan de nit. I ho fan amb metralladores, sap. I em passen més dia, i quan es fa clar, ja no queda ni rastre. Em preguntava, com és possible que hi hagi tanta gent amb les mans tacades de sang? Aleshores, quin objecte té anar a Barcelona? Allà també passa el mateix, i amb mi tot era confusió i una total incògnita. Això ens escriu el que en aquells moments passava a Tarragona el 1939 i com s'havia encetat la repressió franquista i precisament fruits d'aquells consells de guerra que eren fets diàriament eren empresonats centenars de persones i persones afusellades, com ell diu, a la muntanya de l'Oliva. Una repressió que cercava, com ell mateix patia i ens diuen aquestes paraules, imposar el terror, destruir l'enemic. En aquell moment es feien aquests consells de guerra contra la legalitat vigent i contra un dels principis penals, que és el principi de legalitat, i també el de ser jutjat per un tribunal predeterminat per la llei. També es privava l'acusat de poder-se defensar amb instrucció i practicar proves, i de portar testimonis i aportar-les en el judici, a la vista del judici, a la vista del judici. I tampoc es respectava el dret de les defenses a preparar i fer aquest judici. Els tribunals, aquells tribunals es van establir en base al ban de guerra del 28 de juliol del 1936 i es van imposar. Diu, per tant, no es pot poder fer. Hi va haver-hi molts intents, hi ha hagut molts intents de demanar, per exemple, a través d'un procediment penal vigent, davant de la sala militar del Tribunal Suprem, l'anul·lació de consells de guerra. Recordo el que es va demanar en el cas Peiró. I per burla, i que ja ens anunciava, que això ja fa una colla d'anys, potser deu fer 4 o 5 o 6 anys. Doncs, i el Tribunal no va admetre ni a tràmit la possibilitat de revisió. Una de les coses que es demanava és un principi, el principi, diguem, jurídic, de fer efectiu, diguem, la justícia material, no la justícia formal, i per tant, el fet d'haver-se vulnerat el principi de legalitat en imposar-se una pena que no es corresponia amb l'actuació i amb els fets que s'imputaven en aquella persona, que era, doncs, ministre de la República, va ser. Doncs el tribunal s'ho va ventilar dient, primer,
que, bueno, que semblava que abans de la Constitució no existia res en aquest país, ni existís cap principi jurídic, ni garantia penal, ni de garantia de drets, que no és així, sinó des d'aquest punt de vista que es deia, doncs bé, no es pot demanar això per coses, drets, que ara han vingut a la Constitució i per tant només es poden exigir a la Constitució. I deia que el fet que s'hagués vulnerat el principi de legalitat és que aquests procediments tenien ciertes imperfeccions. Això ho diu el Suprem. Vulnerar un principi bàsic de procediment del que és la justícia i el que és la base d'una nulitat d'un procediment si es vulnera, per ells era unes simples imperfeccions. Bé, no sé, per això el Tribunal Suprem doncs, té, avui està actuant com actua, o sigui que no actua d'una manera diferent. Això ja ho feia, ja ho deia en aquest sentit fa anys. Davant d'aquesta situació reiterada, la Comissió de la Dignitat ens vam plantejar una iniciativa de dir bé, doncs plantegem que el Parlament de Catalunya faci una llei d'anul·lació dels processos. Partint d'un fet, que d'acord amb l'Estatut de Catalunya de 1932, la Generalitat tenia àmplies competències en justícia i en concretament respecte als tribunals i nomenament dels tribunals i jutges a Catalunya. I per tant, que el fet de que a través d'una disposició absolutament il·legal s'imposessin uns tribunals fora de la legalitat vigent en aquell moment a Catalunya donava al Parlament la possibilitat de declarar aquesta il·legalitat i demanar en aquest sentit i declarar la nulitat d'aquests processos per haver sigut uns tribunals il·legals contra la legalitat. Vam fer una redacció d'aquesta llei i vam presentar-la a tota una sèrie d'entitats, a totes les entitats memorialistes de Catalunya, entre les quals avui hi ha presents aquí l'entitat de Tarragona, membres de l'entitat d'aquí Tarragona, doncs que s'hi van adherir i que vam presentar conjuntament també amb l'Òmnium, en el Parlament de Catalunya, aquesta proposició. Que la vam presentar un dia, convidant a tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, els hi vam lliurar aquesta proposta de llei, demanant que els grups parlamentaris se la fessin ser i la defensessin. El resultat va ser que hi va haver-hi, en aquest sentit, tres partits que van donar suport a aquesta llei, que eren l'Esquerra Republicana, la CUP, diguem en aquest sentit el PDeCAT, bueno, no, en aquell moment era, no, ara, en aquell moment era el Junts pel Sí, els comuns, la CUP, aquests tres grups van assumir i van portar, diguem, la van portar al Parlament, la van presentar i van portar la iniciativa, diguem, de tirar endavant. Durant el procés, aquesta llei el que es feia és això, declarava, constatava la il·legalitat dels tribunals i declarava la nulitat de tots els processos, de totes les actuacions fetes per aquest tribunal, de totes les actuacions. I llavors es disposava que el conseller de Justícia disposaria de fer unes certificacions dels processos i de cada persona, de cada família, del procés concret que havia estat anul·lat. En el procediment es va, nosaltres vam proposar fer una millora atès que l'Arxiu Nacional havia fet una classificació de tots els consells de guerra. Havia classificat tot i per tant es tenia llistat de tots i cada un dels processos que s'havien fet a Catalunya. Per tant vam dir, és important que aquesta reparació no només es faci a nivell genèric general, sinó que es posi el nom de cada una de les persones que van patir aquells procediments. Fossin els que fossin, haguessin sigut arxivats, haguessin sigut sobreseïts, haguessin sigut no condemnats, haguessin sigut condemnats, haguessin sigut condemnats de mort. Perquè totes les persones que van passar per aquests processos, doncs, aquí a Tarragona van estar pilats o a la presó de dones i, per tant, van patir greus conseqüències i greus patiments en la seva privació de llibertat. Per tant, volíem que tot això fos. Es va assumir i finalment aquesta llei va ser aprovada. I va ser aprovada a última hora per unanimitat.
els partits que en principi no donaven suport a aquesta llei i que plantejaven una abstenció o un vot en contra, que eren el Partit Socialista, Ciutadans i el PP, al final no van votar. I no perquè en tinguessin ganes, no perquè en tinguessin ganes, però perquè no van tenir cor de votar en contra d'aquestes 60.000 i pico de noms de persones que incluïa la llei en l'aprovació. És això, és així, també així de sentit. De fet, aquest acte d'aprovació del Parlament ha estat el primer acte de justícia que s'ha fet a l'Estat, des de la transició i sobre els fets del franquisme. I, malauradament, abans comentàvem, amb un gust amarg, perquè evidentment el Parlament ja podia anul·lar els processos de Catalunya, però no els que s'havien produït fora de Catalunya. I llavors tenim persones doncs, com en Peiró, com en Terrassa i Formiguera i com molta altra gent que van ser jutjats a fora, catalans i catalans que van ser jutjats a fora i que en aquest sentit, però que posa en evidència un deure que té l'Estat, doncs, d'anul·lar aquests processos d'una vegada per fer justícia. No és un acte simbòlic, no és un acte de reparació moral, sinó que és un acte de justícia, declarar d'una manera solemne que aquelles sentències són nul·les per haver estat injustes i per haver estat dictades en aquest sentit per uns tribunals il·legals. De fet, la memòria, com diu les Nacions Unides, la memòria ha de consistir en actes de veritat, justícia i reparació i, molt important, polítiques de no reparació. Les Nacions Unides planteja la necessitat de que tot país que discut en situacions de dictadura, de repressió política, hi ha una necessitat, sortint d'aquesta dictadura, de superar els efectes d'aquesta repressió, però sobretot superar moral i políticament les mancances i reforçar d'aquesta societat i sobretot reforçar els principis democràtics d'aquesta societat. Per això parla de la necessitat de polítiques de no repetició, o sigui, polítiques per fer efectiu que aquesta situació no es torni a repetir. I així, la llei de la memòria històrica que es va dictar no recull, per exemple, qüestions bàsiques, perquè com es pot fer una reparació si els fets que s'han produït aquesta repressió política no es tenen en compte o no s'esmenten? Vol dir que hi ha alguna cosa que en aquest sentit no va bé. I la llei de la memòria, per exemple, no fa cap mena de referència a la que és la repressió política contra els pobles i contra, en aquest sentit, les nacions de l'Estat. No fa cap mena de referència. No fa cap mena de referència sobre la repressió cultural ni la repressió lingüística que va dur a terme aquest règim. I així, en l'article 1 parla, per exemple, de promover su reparació moral i recuperació de su memòria personal i familiar, com una cosa purament moral i simbòlica. I diu en l'apartat de l'article 2, com a expressió del derecho de todos los ciudadanos a la reparación moral sempre va dir en aquesta paraula, i la recuperación de su memòria personal i familiar. Se reconoce y declara de carácter realmente injusto simplemente todas las condenas y sanciones de cualquier forma de violencia personal producidas por razones políticas, ideológicas o de creencia ideológica. Y es refereix més endavant, diu, las razones a que se refiere l'apartat anterior incluyen la pertenencia y colaboración en relación con partidos políticos, sindicados, organizaciones religiosas o militares, minorías étnicas, sociedades secretas, logias masónicas y grupos de resistencia, así como, fixeu-vos, como digo, el ejercicio de conductas vinculadas con opciones culturales y lingüísticas o de orientación sexual. Per tant, aquesta llei manté i reafirma les teories negacionistes de l'Estat envers les nacions i les cultures de l'Estat.
negacionisme que patim avui i que reitera en aquest sentit avui. En aquests darrers temps s'ha posat en evidència que la democràcia no s'ha assentat i per tant no ha fet uns fonaments sòlids sobre la condemna i rebuig de la repressió política del franquisme com a sistema antidemocràtic, com s'hagués sabut de desitjar i reclamar a les Nacions Unides que es creï. No s'han fet actes de justícia, ni s'han fet reparacions, tampoc reparacions matrimonials. Com pot ser que no s'han en l'àmbit de reparacions materials, per exemple, només s'hagin reparat i s'hagin compensat els partits polítics, els sindicats i la família Negrín? I les confiscacions, multes confiscatòries, el lliurament. Bon vespre a tothom, moltes gràcies als organitzadors per donar l'oportunitat d'intervenir en aquest acte de presentació, que a més ara m'he donat compte que fa 30 anys, perquè no sé que els subscriptors inicials del... Tu ets el patidor, que ha escrit més d'una vegada. No era conscient que feia 30 anys, la veritat és que quan m'ho he vist m'he sentit... Bueno, Roger Bonic. Bé, agraeixo als organitzadors els mèrits que tenen, la constància, el treball i la qualitat de les aportacions. La meva part serà molt breu, perquè ja podeu llegir directament el text, no és una aportació original, és un article que realment no és tal, perquè és la transcripció gairebé íntegra, només de les parts supèrfoles, d'una sentència. Una sentència del Tribunal Suprem de l'any 69, que condemna a un alcalde de Tarragona, que va ser l'únic alcalde durant el franquisme condemnat pel propi règim, per un efecte... I vull explicar una mica un parell de coses al respecte. Vaig optar per no afegir reflexions personals, jo soc jurista, i vaig pensar que aprofundir comentant la sentència i ampliar el context històric requeriria una dedicació, perquè aquesta sentència no es pot entendre sense contextualitzar els anys 60. Estem parlant del franquisme. Clar, el franquisme va durar molts anys i va tenir moltes conseqüències, no només la repressió que hem explicat aquí i el caràcter cruel d'aquesta repressió, sinó va tenir una durada, doncs, té una penetració social, la gent ha de viure i sobreviure en un règim d'una situació adversa, té complicitats voluntàries i involuntàries. Per tant, els treballs de memòria requereixen un context i una equitat al tractament dels temes que moltes vegades costa de fer. No ho dic amb crítica, ni amb reflexió. En segon lloc, hi ha altres treballs que, com l'annexió i després la segregació d'altra vegada de la Canonja, com la instal·lació de la refineria, com tota aquesta industrialització a marxes forçades del Camp de Tarragona entre els anys 60 i principis dels 70, que transformen totalment una ciutat i un entorn rural, una capital, un territori, però un entorn rural i unes mentalitats dels propis del segle XX, d'una economia precària, vinculada a l'agricultura, amb una societat industrial moderna com la que trobem avui dia, amb uns canvis demogràfics i tot. I després, evidentment, aquesta sentència, per tant, hi ha un segon cercle, no?, de contextualització històrica, demogràfica, fins a l'actualitat. I després n'hi ha un altre, que seria una reflexió sobre el propi cas, de com es comporten les elites de Tarragona que participen d'aquesta operació. Bàsicament l'operació consistia en que l'alcalde, que va ser condemnat, però no ell sol, perquè ell ho va heredar, la idea de que l'Ajuntament fes d'intermediari, bàsicament no consistia. Sabent que hi havia un procés d'industrialització en marxa amb empreses que s'havien instal·lat, l'Ajuntament de Tarragona, per donar facilitats a aquestes empreses, doncs va promoure l'adquisició dels terrenys
i perquè després d'aquesta empresa se'l poguessin fer seus. I l'Ajuntament, o les persones que presentaven l'Ajuntament, en nom de l'eficàcia, que això sempre és la gran excusa dels casos de corrupció, no solament d'aquests, sinó dels contemporanis, en nom de l'eficàcia, de la celeritat, de les traves burocràtiques, que si hi ha l'interventor que és un individu emprenyador, que un altre secretari, això serà l'Ajuntament, per tant no soc objectiu d'aquesta matèria, però bueno, és així, secretari interventor, no, són gent que estem aquí perquè els han de suportar i si no els poguéssim tenir millor. No? Bueno, aquest discurs normalment encobreix pràctiques que a la llarga moltes vegades queden, a vegades queden impunes, a vegades no. Però en aquest cas, en un context històric com va ser aquell, que era el final de règim, les autoritats que intervenen en aquesta operació, evidentment, no solament l'alcalde, evidentment, si llegiu la sentència, hi ha un governador civil que és fàcilment identificable qui és i qui són els seus descendents, hi ha un director general d'administració local, que és que la senyora Provis, és que només trobo, pels que sou juristes de la sala i els que no ho sabeu, però en sentit comú, la sentència me fa i creus com la sentència relata fets de corrupció i de complicitat delictiva de moltes autoritats que no són ni condemnades. I fins i tot algun ministre que també sabia coneixement de l'altre, clar, ni l'esmenta i no es preocupem que bueno, això ho sabia, perquè la sentència explica. Jo l'he reproduït per no comentar-ho i no afegir gran cosa més al text de l'article, no? Però demostra la impunitat, la inconsciència, la mediocritat dels juristes que formen part d'un Tribunal Suprem, són capaços d'escriure una sentència tan, no sé com diria, no? Tan poc fonamentada, tan raonable, perquè, tan poc raonada, perquè havent uns fets obvis que són reconeguts a la pròpia sentència, després queden impunes. Bueno, quan s'encobreix, posa un ministre, posa un civil, que es diu que era conscient d'això, un president de la Diputació de l'època, que no estava al cas, i ja, si recordeu, alguns del que teniu edat, per saber aquestes qüestions, com funcionava, i va ser la pressió social de l'època, que la transcendència és difícil de mesurar des d'avui en dia, però devia ser important, que va obligar a rectificar els propis regidors de l'Ajuntament de Tarragona que no participaven del saqueig, doncs a dimitir, a demanar comptes, etc. I al final va acabar amb una sentència condemnatòria, que va ser l'únic alcalde condemnat pel règim, tot i que ell era del règim, òbviament. I també no va ser indultat, perquè és una pràctica habitual a l'estat espanyol fins avui en dia, que és l'estat de la Unió Europea que indulta més. I aquesta és una pràctica molt de... Indulta vol dir el govern, és una condemna, té la facultat, moltes vegades arbitrària, si algú mirés els balanços al cap de l'any, de quanta gent s'indulta? Per exemple, per no posar un cas nostre. Aquest senyor que va ser president de l'Atlètic de Madrid, que es deia Jesús Lluís, que va causar estralls per allò que va passar, va ser indultat dues vegades. Una pel franquisme, perquè va haver un accident, alguns de vosaltres recordeu, Los Ángeles de Rafael, que va haver una voluntat de gent que va morir en un restaurant el dia de l'inauguració perquè el pes va ser indultat aquella època. Però després va ser indultat pel govern del PSOE. I va ser alcalde de Marbella i va deixar un rastre a Marbella de gestió.